Cinc exemples de persones que han emprès i han acabat generant llocs de treball per celebrar la quarta nit de l'emprenedor a Cardedeu. La jornada, organitzada pel Centre de Suport Empresarial i Tecnològic de Cardedeu, va girar entorn als conceptes emprendre, reemprendre, col·laborar i cooperar. Ajudar les empreses que ja estan un xic consolidades, que potser ja tenen més de 3 anys, però que pensem que poden donar un salt endavant molt important. Aquí hem creat un projecte que es diu Accelera el creixement. Agafem 50 empreses del territori, ho vam començar l'any passat, i els hi fem un pla de futur. Amb un emprenedor és emprenedors que es troben en diferents punts, punts de coworking, punts de networking i altres insospitats, per suposar també comunitats virtuals. I el segon és que comenci a investigar quantes associacions, plataformes, organismes, d'una manera o altra, van defensant els interessos dels emprenedors. Que investiguin, que ho mirin, i quan siguin amb una, que preguntin qui més els pot ajudar. I es faran un mapa més extens del que ells pensen. Casos com el del Paco, que ha creat una empresa de taxistes industrials a nivell europeu, o com el de l'Antoni, que presideix l'Associació d'Emprenedors del Baix Montseny. És una zona que l'empresa gran doncs, també ha patit bastant. Hi ha hagut un flux que s'ha anat cap a fora, però també n'hi ha hagut un d'importació de capital. Molts eren treballadors d'altres empreses que s'han vist obligats doncs, a entrar en el món de l'emprenedoria com a alternativa a la subsistència. El Centre Cultural de Cardedeu es va convertir en un espai obert i interactiu on empresaris, professionals i emprenedors van intercanviar les seves experiències. Ha sigut molt interessant la reacció del públic, de la gent i el que tothom se sentia. No? Jo crec que hi ha una necessitat, hi ha un neguit per part de molta gent que munta el seu negoci, que és un jove empresari o no tan jove empresari, i crec que hi ha d'haver més aquesta bidireccionalitat en la comunicació, no? La nit va acabar amb la cloenda de l'alcaldessa Calamanda Vila, el lliurament de diplomes pel curs superior de màrqueting 2.0 i un sopar peu dret a la sala Sarau.